L'alcalde de València, Joan Ribó, va rebre dimarts passats l'arquebisbe de València, Antonio Cañizares, a petició d'este per a tractar diferents temes de caràcter social. Durant la reunió, Ribó traslladà al màxim representant de l'Església en la ciutat que l'Ajuntament estarà present en les manifestacions religioses d'alt valor patrimonial i cultural per als valencians i les valencianes, però no les presidirà. Això sí, cada regidor o regidora tindrà llibertat a nivell particular de poder assistir o no, però no representant a l'Ajuntament. Això inclou la processó cívica del 9 d'octubre, que en 2015 tornarà a tindre un caràcter únicament civil, de manera que no es participarà dels actes religiosos que pogueren tindre lloc. Això significa que la Reial Senyera no entrarà en la catedral com venia fent-ho en els últims anys de govern del Partit Popular. Això no significa que la pròpia Església no vagi a fer el Te Deum, però no tindrà la presència de l'ensenya oficial valenciana ni representació oficial. Ribó i Cañizares han tingut una reunió cordial en la qual han tractat diversos temes de caràcter social, com el problema de la desocupació, compartint inquietuds i propostes, així com el tema dels menjadors escolars, etc. ¿Tienen ya?